Bé, escolti, quatre paraules només per demanar a tothom, a tots els berguedans, que es donin compte, com penso que ja som moltíssims que ens en donem compte de l'oportunitat històrica que tenim i de la necessitat històrica que tenim, que per qüestions de dignitat nacional i dignitat històrica en aquesta ocasió concreta del dia 9 ens cal tots anar a votar. Anar a votar per això, per dignitat de país, perquè el que s'està fent des del govern de Madrid és donar una prova d'intolerància, una prova de rància antidemocràcia, i nosaltres, si volem ser un país europeu i si volem ser un país que tinguem aquesta exemplaritat al món i recuperem unes llibertats que necessitem tenir, que havíem tingut, no tenim altre remei que manifestar-nos. Manifestar-nos no solament els que volem dir que sí, que ja se sap, que ens hem prou ben identificat, però també els que han de dir que no. És una votació que ha de marcar el pols d'aquest moment decisiu de la història de Catalunya i que, sigui quin sigui el seu resultat, serà, en definitivament, el resultat de la democràcia i el resultat contra aquells que precisament no entenen el que és un procés democràtic.